Comença la tercera i última ronda, o en aquest cas la segona ronda conjunta de les cinc formacions. De moment, tres castells, Torre de Set de la Colla Vella dels Xiquets de Valls, Torre de Set dels Castellers de Vilafranca, 4 de Set dels Nens del Vendrell. De moment, Bordegassos i l'Arbó s'hauran d'esperar en aquesta ocasió per aixecar els seus castells. Ja tenim a la Colla Vella de Xiquets de Valls amb dosos col·locats de la Torre de Set. També tenim ja els segons i terços que es col·loquen de la Torre de Set dels Castellers de Vilafranca. Dosos a punt d'acollir ja l'entrada de l'aixecador de la Torre de Set de la Colla Vella dels Xiquets de Valls. Comença també la Torre de Set dels Castellers de Vilafranca. De moment ja terços col·locats. I també a punt d'entrar dosos del 4 de 7 dels Nens del Vendrell. Entre l'aixecador de la Colla Vella dels Xiquets de Valls, atenció a l'enxaneta, els tres cops de peu, a punt d'anar a carregar, Torre de 7 carregada de la Colla Vella dels Xiquets de Valls, comença la baixada. Torre de Set descarregada dels Castellers de Vilafranca, a punt de carregar la Torre de Set als Bordes.